El 19è punt de l'ordre del dia és moció subsegüent a la interpel·lació al Govern sobre llengua i poder, presentada pel grup parlamentari de la candidatura d'Unitat Popular Crida Constituent. Per exposar-la té la paraula la senyora Mireia Boya. Quan vulguis, comença. Sisplau, silenci que anem a començar. Diputada, quan vulgui. Ben, bona tarda, conseller. Ja saludarà a la directora general de Política Lingüística perquè me sembla que no ha pogut vir avui i ja li transmetrà el missatge de això que passi avui en plen en aquesta moció. Vull agrair primer de tot a Plataforma per la Llengua per la feinada que ha fet i per l'ajuda que ens ha dat en acabar de barrar aquesta moció. També agrairé assistit a Teresa Vallverdú de Junts pel Sí la generositat en veres llues dels transaccions que ho hem artenyut a ell. L'objectiu són que, acabar amb el victimisme del castellà. Castellà no és la llengua minoritzada, que no minoritària, ja imagini que ja sap la diferència entre les dues. Català i occità són les llengües minoritzades en aquest país per poder. Poder judicial, poder econòmic, poder corporatiu i poder oligàrquic. I constatam que el govern pot fer molt més de això que en les actuals polítiques lingüístiques que met en plaça. En l'àmbit de la justícia, per exemple, no entenem per què els lletrats que poden haurien d'utilitzar el català en totes les seves actuacions i demanar la tramitació dels procediments en català. Aquells treballadors de la Generalitat no entenem per què encara això no se pot fer, si són treballadors públics o contractats pel govern de Catalunya. Constatam que hi ha dues llengües minoritzades, et diria antes, i per això que proposam causes com equiparar la puntuació de català i occità, que són dues llengües pròpies oficials, les dues, en tots els concursos de provisió de places públiques de l'administració. I així volem esment això que ha passat amb el cos de Mossos d'Esquadra, on des de 3 anys el català i l'occità, dues llengües oficials pròpies, no puntuen igual i no entenem què ha passat en funció pública i sobretot en els concursos dels Mossos. Demanem que se repare aquesta situació. Demanem també que hi hagi impresi formularis electrònics de tots els tràmits administratius, de totes les peticions d'informació, en poder garantir els drets lingüístics dels occitanoparlants. Ara, avui, el govern de la Generalitat de Catalunya, l'administració pública, no garanteix els drets lingüístics dels occitanoparlants. Hi ha molts tràmits que els haurem de fer en català o en castellà. Volem que se garantisca també l'atenció oral en l'àmbit sanitari. Volem també que se controlen les vulneracions en això que tany a l'atenció sanitària que no és prestada directament per l'Institut Català de la Salut. Hem parlat de codi de consum.
Volem que l'atenció telefònica dels multinacionals se garantisca també en català, que no se mos impose en castellà i que no se vulneren més els nostres drets lingüístics. Parlam de l'etiquetatge. No entenem com encara hi ha contractacions de servicis, de productes, de compres de la Generalitat que no garantissin un etiquetatge almenys en català. Parlam del cinema. Demanam aquest 50% de doblatge que marca aquesta sentència europea. Volem estimular també apostant per a subtitulació de les versions originals en català i en occità. Parlam també de les plataformes de distribució que ara estan minoritzant, estan ignorant aquestes dues llengües pròpies oficials. Parlam també de la concessió prioritària de subvencions a produccions en català i en occità. No entenem, ja et diguem l'altre dia, com en els Premis Gaudí la majoria d'obres són en castellà i moltes des que se financen amb sous públics són en anglès. Concessió prioritària. Parlaran també de la toponímia occitana, aquesta revisió que demanàvem que en TV3, per exemple, o en Catalunya Ràdio, ja més la forma francesa sigui la preferent d'Hora d'Aran, que sigui la forma occitana, i una manera també de reconèixer aquesta nació germana oprimida que és Occitània. Demanant mesures de televisió i de ràdio i també hem acceptat una esmena nova de Ciutadans que demana l'occità com a optatiu en els centres de secundària i una de Junts pel Sí que parla de CPNL, aquesta institució que li cau de tot el reconeixement i el suport. Agrair també a Ciutadans i a PSC la seva bona voluntat en haver les dues transaccions. Jessica, no hem pogut treballar juntes, però hem parlat i ja suport total a tot. Visca als Països Valencians també. Gràcies, senyora Boia.